Tristràs, Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Precoç, Manlleu i Vic. El Tristràs forma part de la xarxa pública de Centres de Desenvolupament i Atenció Precoç de Catalunya. Realitza un conjunt d'actuacions assistencials i preventives adreçades als infants de 0 a 6 anys que presenten algun trastorn del desenvolupament o es troben en una situació de risc social, psicològic i o biològic. Presta també suport a l'escolarització en escoles bressol i parvularis i promou la prevenció i la formació de les famílies. Un ampli equip de professionals format per psicòlegs, pedagogs, fisioterapeutes, logopedes, neuropediatres i treballadors socials atenen a més de 300 infants, tractant qualsevol tipus de trastorn i abordant de forma global les seves necessitats i les de les seves famílies.